Bon dia i benvinguts a tots. En la sessió d'avui començarem parlant i donant veu a la ponència de la Diputació de Barcelona sobre les diferències patrimonials en l'adjudicació d'habitatges destinats a polítiques públiques. Aquesta sessió, bueno, aquesta formació serà donada a càrrec de l'Isabel Ezpeleta, que ja ha sigut una persona que ha participat en altres formacions nostres, que és la cap la responsable jurídica de l'Oficina d'Habitatge de la Diputació de Barcelona. I, per tant, en aquesta primera ponència, que és bàsica, veurem quines són les limitacions en el contingut de les bases a l'hora de redactar aquestes bases d'adjudicació d'aquests habitatges. I, per tant, és la base de saber cap on hem d'anar a l'hora de redactar-les. Seguidament, tindrem la participació de la Marta Jové, que és la cap del Servei Territorial de Girona de l'Agència de l'Habitatge de Catalunya, que ens explicarà les bases d'adjudicació d'habitatges d'HPO de l'agència. Per tant, els habitatges que ells generen i que ells adjudiquen. I seguidament ens anirem amb la participació de dos ens locals, que són dos ens locals de la demarcació de Barcelona, que ens explicaran la seva experiència. Començarem amb l'Eva Garrido, que ens explicarà la redacció de bases d'adjudicació d'habitatges en base a una experiència, bueno, l'experiència que ells han tingut al llarg dels anys, que inicialment doncs, segurament era HPO com molts dels vostres ajuntaments, i després pensar en quant als habitatges, doncs, alguns d'aquests que perden la protecció, cap a on els podem destinar. I finalment tindrem, l'Eva Garrido és la cap d'habitatge de l'Ajuntament de Sant Pere de Ribes, i finalment tindrem la participació de l'Ajuntament d'Olesa de Montserrat amb la Maica Ribes, que és la responsable de l'Oficina d'Habitatge, que ens explicarà com han articulat l'adjudicació dels habitatges a través d'un reglament d'adjudicació de l'Ajuntament. Disculpa la Maica Ribes, que no sé si podrà connectar-se, però ens ha facilitat un vídeo de la seva presentació i, per tant, tindrem la seva presentació de 20 minuts. En cas que es pugui connectar, podrà participar en el torn obert de paraula, i si no, doncs podeu fer-li arribar les vostres preguntes a través del correu electrònic o a través del xat. Nosaltres li farem arribar amb ella i ella està molt oberta i ens ha demanat mil disculpes, però agraïm molt la seva participació. Per tant, moltes gràcies a totes les ponents per la vostra participació. Començarem amb la Isabel. Isabel, ja t'obro el micro. Gràcies, Anna. I primer de tot, doncs benvinguts i bon dia a tothom. També jo volia començar per l'escoltat, per donar les gràcies a la Diputació de Girona per organitzar, i a l'Anna Pla per organitzar aquesta sessió de formació en aquests temps, no?, tan complicats. No? I en aquesta concretament, que està dedicada a la redacció de bases d'adjudicació d'habitatges, jo volia dir que des de l'Oficina d'Habitatge rebem moltes qüestions, molts dubtes, sempre són preguntes molt recurrents, i per tant crec que és un tema que és d'interès també en la nostra oficina. I jo obriré aquesta sessió parlant, doncs, com deia l'Anna, de les diferències patrimonials en l'adjudicació d'habitatges. És a dir, com incideix aquesta classificació patrimonial de forma bàsica i inicial en la redacció de les bases. Bé, en la meva explicació faré una referència breu al marc legal. També volia fer referència al concepte d'habitatges destinats a polítiques socials en les seves fonts de procedència. He intentat fer una sistematització de les variables que jo crec relacionades amb la classificació patrimonial que incideixen en l'elaboració de les bases. Parlarem de la classificació patrimonial dels béns destinats a polítiques socials. També faré referència als principis de la seva gestió i administració, a la incidència que té la qualificació administrativa, i després a dos aspectes que sí que estan molt vinculats a la classificació patrimonial, que és el procediment d'accés i el règim jurídic de la cessió d'ús. I per últim, si em dóna temps, doncs faria una petita reflexió sobre els destinataris, i tot i que no té una relació, una incidència directa en la classificació patrimonial, però sí pot tenir arribar a una certa relació. Bé, doncs comencem amb el marc legal. De fet, són moltes les normes que tenim en el nostre ordenament jurídic que incideixen de forma directa o indirecta en l'elaboració d'unes bases d'adjudicació i en el procediment d'adjudicació. Jo he fet un recull de les més principals, però avui únicament, pel tema que em toca, volia destacar les que fan referència als aspectes patrimonials i que he assenyalat en verd. Primer, a nivell general, és la llei 7/85 de bases de règim local,
en l'àmbit autonòmic es concreta en el decret llei 2/2003 de la llei municipal i de règim local de Catalunya. Després, a nivell de normativa sectorial, he volgut destacar la llei 18/2007 del dret a l'habitatge. Específicament pel que fa a normativa de patrimoni, és d'aplicació amb caràcter bàsic alguns preceptes i amb caràcter general la llei 33/2003 de patrimoni de les administracions públiques i el seu reglament de desenvolupament, el decret 1373/2009, i la seva concreció en Catalunya, que és el decret 336/1988, que és el reglament de patrimoni dels ens locals. Aquesta és la principal que afecta a patrimoni. Hi ha molta normativa que també és molt important, la Constitució, els estatuts d'autonomia que donen suport per fer la justificació competencial i de l'actuació. Després, tota la normativa sectorial que ens ajuda a definir les característiques dels habitatges, els destinataris, les necessitats que volem donar cobertura. I després també destaco que és important tota la normativa de protecció de dades en l'elaboració d'unes bases d'activitats. També de forma introductòria he dit que volia fer referència a aquest concepte que són els habitatges destinats a polítiques socials i les seves fonts de procedència, primer perquè és l'element no, que hem d'adjudicar i és l'element que també de forma directa o indirecta veurem que té una gran diversitat patrimonial. Els habitatges destinats a polítiques socials estan definits en l'article 74 de la Llei del Dret a l'Habitatge. El seu número, perquè així veurem la seva peculiaritat i diversitat. Són els habitatges amb protecció oficial, els allotjaments dotacionals, els allotjaments d'acollida per a immigrants, habitatges privats cedits a les administracions públiques, habitatges d'inserció, que queden més dins dels paraules dels serveis socials, habitatges en copropietat entre l'administració i els privats, habitatges prohibits a les borses de mediació, que això també queda en un altre àmbit de l'adjudicació, habitatges de lloguer en pròrroga forçosa, habitatges cedits en règim de masoveria urbana, habitatges d'empreses destinats als seus treballadors, habitatges promoguts per operadors públics que no són d'HPO però que estan per sota dels preus de mercat lliure, però que no es regeixen per al mercat lliure. I després hi ha altres tipologies que estan recollides en els programes estatals i autonòmics d'habitatge. Per tant, la primera reflexió és que amb tota aquesta definició ja tenim una gran diversitat patrimonial i tipològica. D'on procedeixen? Doncs aquests fons d'origen i de procedència també ens marquen algunes tipologies patrimonials, com veurem més endavant. No em referiré a totes, però, per exemple, totes aquelles expropiacions que vinguin d'interès social o expropiacions urbanístiques, doncs ja ens condicionaran que és un patrimoni específic amb un tractament específic. O el tema de si venen d'equipaments comunitaris d'allotjaments, doncs ja seran béns també amb una categoria específica de manià. En aquest punt, també, perquè és obligat, també volia fer referència que tot el conjunt d'activitats vinculades amb el proveïment d'habitatges destinats a polítiques socials, la llei del dret a l'habitatge el recull de la normativa europea i considera que és un servei d'interès general. Per tant, també en tota aquesta elaboració de les bases, doncs és un element que s'ha de tenir en compte. Són moltes les variables que incideixen en l'elaboració de les bases. Jo he intentat sistematitzar aquelles que directa, en la meva opinió, i indirectament es deriven de la classificació patrimonial. La primera, pròpiament dita, classificació patrimonial, que serien els béns patrimonials, béns del patrimoni públic, de sòl i habitatge, i els béns de domini públic. Un altre element que té una incidència en les bases i en el procediment és la qualificació administrativa. Si el bé està qualificat com a de protecció oficial o bé si està qualificat, si no té aquesta qualificació i per tant té un règim. Pel que fa als destinataris, les necessitats i el tipus de col·lectiu també d'alguna forma estaran relacionades en la tipologia de bé patrimonial al qual el destinarem. Parlem de situacions d'inclusió amb necessitat d'atenció especial que està dins de l'àmbit dels serveis socials. Està també l'exclusió residencial o el risc d'exclusió, l'emergència, que fa referència a situacions transitòries, els col·lectius d'HPO,
en funció dels seus ingressos, d'habitatge amb protecció oficial, i aquells altres col·lectius que tenen més capacitat econòmica però que no poden accedir al mercat. Doncs això també vincularà a quina tipologia de patrimoni els haurem d'adreçar. I per últim, i també que se'n deriva de tot això, és el tipus del servei. Tenim el servei d'habitatge, que com hem dit hi ha un servei d'interès general, i després tenim els serveis socials, que són totes aquelles adjudicacions que queden ja dins del paraigües dels serveis socials, fent perquè estan encaixades dins dels serveis que estan definits en la cartera de serveis dels serveis socials. De totes aquestes variables les anirem veient al llarg també de l'explicació i com funcionen i com incideixen. Entrant en la classificació de patrimonial dels habitatges destinats a polítiques socials, es classifiquen en funció de la seva naturalesa jurídica, pública o privada, en béns de domini públic o béns comunals i en béns patrimonials. Els béns de domini públic són aquells que, en alguns casos, la llei declara, alguns que estan afectes a l'ús públic, que aquests no ens afecten en el nostre àmbit, i els afectes als serveis públics, que d'alguna forma sí que ens poden vincular. I després tenim els béns patrimonials, que tenim els especials, que són els del patrimoni públic de sòl i habitatge, i els de patrimoni històric-artístic, que tampoc ens afecten en el nostre àmbit, i després tenim els béns patrimonials ordinaris, que ara una mica veurem les seves definicions. Els béns de domini públic, com apuntava, són aquells que estan afectes a l'ús públic dels seus locals, als serveis públics o a l'aprofitament comunal, i també aquells que la llei declara específicament amb aquest caràcter, com seria, per exemple, la llei urbanística que regula el sistema d'equipament d'allotjament dotacional. Volia fer una especial menció d'aquests habitatges o allotjaments que ara recentment han estat modificats per la llei 17/2019, que abans eren habitatges que ara ja han estat classificats com a sistema d'equipament. Aquesta tipologia residencial està destinada, per llei, es defineixen a l'article 34 del Reforç de la llei d'urbanisme i a l'article 3 de la llei del dret a l'habitatge, doncs se destinen a satisfer necessitats temporals d'habitació, d'habitatge. Per tant, són rotacionals i responen a situacions transitòries i a determinades necessitats que també estan definides. I enumero que són les d'emancipació, per tant, vinculades als joves, requeriments d'acolliment, d'assistència sanitària o d'assistència social i de feina o estudi, o també aquells que estan afectats a una actuació urbanística. La llei també defineix quins són d'aquests col·lectius els principals que requereixen d'assistència residencial, que no els enumero per no extendre'n, però que estan definits en la llei. Per tant, aquesta tipologia residencial, que és de domini públic, ja ens marca uns destinataris i un tipus de necessitats. Pel que fa als béns de domini públic, que també em sembla important, tot i que és una mica més farragós, no? És important saber per quina normativa regeixen. Això també ens vincularà a l'hora de prendre decisions i de solventar dubtes. Els béns de domini públic es regeixen per les seves disposicions especials, si n'hi ha, per exemple, en aquest cas, dels sistemes d'equipament d'allotjament seria la urbanística. En defecte d'una normativa especial, es regularien per la normativa patrimonial, la llei de patrimoni de les administracions públiques i totes aquelles disposicions que la desenvolupen o complementen. I de forma supletòria es regeixen per les normes de dret administratiu i en tot allò no regulat per el dret privat. En el cas dels béns patrimonials ordinaris, aquests són, es defineixen amb caràcter residual, és a dir, tots aquells béns que no siguin demanials, que no estiguin afectats a l'ús públic, al servei públic, que no siguin comunals ni estiguin declarats de forma demanial per la llei, són patrimonials. La seva vocació és obtenir el màxim rendiment, però ara m'estic avançant. I després poden procurar directament o indirectament les satisfaccions de necessitats col·lectives, però no necessàriament, és una opció. Per quina normativa es regeix? Pues es regeixen per la normativa de patrimoni, llei de patrimoni de les administracions públiques, reglament de patrimoni dels ens locals de Catalunya. I en tot allò no regulat i en el seu defecte per les normes del dret privat.
una categoria específica dels drets dels béns patrimonials ordinaris és el patrimoni públic de sòl i d'habitatge. Aquest és l'instrument de les polítiques de sòl i habitatge per excel·lència. Aquests béns estan prèviament definits a la llei, a la normativa urbanística sectorial, al 163 del Text Refós de la Llei d'Urbanisme i també al seu reglament de desenvolupament. I també estan destinats a unes finalitats específiques que estan prèviament definides. Per què es regeixen aquests béns? Doncs es regeixen per la seva legislació específica, que és la urbanística, i en el seu defecte doncs es regirien per les normes del dret privat. Un element important de la classificació patrimonial és que cadascuna d'aquestes categories està marcada per uns principis de gestió i explotació que s'hauran de tenir en compte a l'hora de fer l'adjudicació i també a l'hora de la seva utilització. Els béns de domini públic estan regulats a l'article 6, a l'article 6 de la Llei de Patrimoni de les Administracions Públiques i al 7 del Reglament de Patrimoni. I destaco entre tots els principis el que són inalienables, no es poden vendre, són inembargables, no es poden embargar i són imprescriptibles, és a dir, un tercer no es pot adquirir per l'ús continuat. I un altre principi important és que aquests béns s'han d'aplicar de forma efectiva a l'ús general o al servei públic. Per tant, ja té aquesta connotació de servei públic que a vegades va més en el paraigua del servei social. I respecte als béns patrimonials ordinaris, els seus principis de gestió regulen a l'article 8 de la Llei de Patrimoni de les Administracions Públiques i destaco entre els principis de gestió el que s'han de gestionar de forma eficient i econòmica, han de ser gestionats de forma eficaç i rendible i després s'han de gestionar amb criteris de publicitat, concurrència i objectivitat en la seva explotació. Per tant, el criteri d'aquests béns és el d'obtenir la màxima rendibilitat. Tot el que sigui per sota de la màxima rendibilitat s'hauran de fer prevaldre i justificar que concorren criteris de rendibilitat social. Per això passaria si un d'aquests béns es dediquessin a habitatges de protecció oficial o a rendes o col·lectius més desafavorits i que requereixen rendes. I per últim, tenim el de patrimoni públic de sòl i habitatge, que d'acord amb les normes urbanístiques, la seva gestió es pot fer de forma onerosa, és a dir, per preus de mercats i pels preus que resulten de la seva valoració, o poden ser inferiors als de mercat, de resultants de la seva valoració, o inclús es poden gestionar de forma gratuïta. Una cosa important que s'han de tenir en compte en la seva gestió és que hi ha un principi en el patrimoni públic de sòl i habitatge de retroalimentació. És a dir, que tot el que obtinguis en la gestió i administració s'ha de destinar a conservar, administrar i ampliar aquest patrimoni per assolir les seves finalitats específiques. Un altre element important i que marca molt el procediment d'adjudicació és determinar si aquests béns, ja siguin de domini públic, de patrimonials o del patrimoni públic de sòl i habitatge, estan qualificats o no d'ACTEO. En el cas que ho estiguin, la primera incidència és que el seu procediment d'adjudicació es regirà per el procediment específic que està regulat en la Llei del Dret a l'Habitatge, en l'article 98, i en el decret que regula els procediments d'adjudicació en el registre de sol·licitants d'ACTEO, que és el decret 106/2009. I tots els sol·licitants o les persones que accedeixin hauran de complir necessàriament els requisits d'aquest decret del registre de sol·licitants. No té un procediment específic en el qual no entraré, perquè a continuació tindrem una presentació monogràfica que parlarà del tema i que, per tant, ja ho explicarà. Però la conclusió és que s'ha de tenir en compte que si està el bé qualificat, el procediment ja ens ha d'anar a un procediment específic. En el cas de que no estigui qualificat com a HPO, llavors es tractarà d'un bé de règim lliure i tant el procediment d'adjudicació ja serà l'ordinari segons les normes patrimonials i de contractació dels ens locals i també de forma complementària per les normes de dret administratiu comú. I en aquest cas, els sol·licitants hauran de reunir uns requisits que el municipi podrà haver establert de forma voluntària sense perjudici de que
puguis, de que s'exigeixi que compleixi també els requisits del registre de sol·licitants d'acció. Respecte a la qualificació, en el cas dels béns de domini públic, normalment no tenen aquesta qualificació. Únicament, i especialment si es tracta d'allotjaments dotacionals públics, la llei del dret a l'habitatge permet que es puguin promoure en règim de lloguer i, per tant, sotmesos al règim d'acció. Per tant, en aquests béns haurem d'anar en compte en utilitzar aquest procediment específic de l'acció. En el cas del patrimoni públic de sòl i habitatge, també és habitual que es promoguin en règim i que estiguin qualificats d'acció. Per què? Perquè una de les finalitats específiques és de satisfer un habitatge als ciutadans, un habitatge digne i adequat, i, a més, la seva promoció s'ha de fer a través de la fórmula dels habitatges de protecció pública. Per tant, en aquest cas, també la majoria de vegades ens haurem d'anar a aquest procediment específic de l'acció. I pel que fa als elements patrimonials ordinaris, normalment són de règim lliure. Això no impedeix que es puguin qualificar d'acció, però llavors ja entraríem en que no s'aniria a la rendibilitat màxima econòmica i s'haurien de justificar una rendibilitat social perquè els preus segurament seran inferiors al de mercat, tot i que no sempre passa segons el municipi. Per continuar, aquí sí que ens trobem amb un aspecte que és el procediment d'accés a adjudicació que està marcat per al tipus de bé o de classificació patrimonial. En el cas de béns de domini públic i d'acord amb el que disposa l'article 57.2.3 del Reglament de Patrimoni dels Locals i l'article 92.1 de la Llei de Patrimoni de les Administracions Públiques, la forma d'adjudicació en el cas de domini públic és el concurs. S'exigeix concurrència, objectivitat i publicitat. Això quan hi hagi més d'un sol·licitant i quan s'hagin de valorar les condicions específiques dels sol·licitants, que és en la gran majoria dels casos de les bases d'adjudicació. I es farà mitjançant sorteig si no s'han de valorar les condicions especials dels sol·licitants. De forma excepcional i subsidiària, i jo diria que residual, la llei parla de la possibilitat de fer una adjudicació directa a aquells sol·licitants que reuneixin les condicions requerides. En el cas dels béns patrimonials, la forma d'adjudicació per excel·lència i, per tant, de tots els procediments d'adjudicació serà el concurs. De forma excepcional i també molt motivada, doncs l'adjudicació podria fer-se de forma directa, però no és habitual i és residual, quan els béns tinguin unes especials peculiaritats, que la demanda estigui limitada o que hi hagi alguna circumstància específica en l'operació que motivi aquesta adjudicació directa. Això és el règim general. De forma específica, i com ja hem vist abans, si els habitatges, tant siguin de domini públic com patrimonials, estan qualificats com a habitatges d'acció, doncs el procediment específic que està regulant la llei del dret de l'habitatge el que marca és que es faci un sorteig amb caràcter general i per als contingents generals. No segueixo amb aquest procediment perquè ja ens ho explicaran, com deia, més endavant. En el cas d'aquelles actuacions que estiguin sota el paraigües dels serveis socials, són casos específics que no entren dins de la explicació del dia d'avui, però cal tenir en compte que aquelles actuacions d'adjudicació que estiguin sota el paraigües dels serveis socials, doncs seguiran els procediments d'adjudicació que estiguin previstos en la normativa sectorial de serveis socials. Fa referència a la justificació de la necessitat, progressivitat en la renda. També és important que hi hagi una prelació i concurrència i un accés en condicions d'igualtat. Això resulta de la llei de serveis socials i del decret d'atenció social primària. En fi, tampoc entrarem més en aquest aspecte. I, per últim, totes aquelles actuacions que quedin sota el paraigües dels serveis d'habitatge que s'adjudicaran, ja siguin per concurs o per sorteig, doncs la regulació del procediment es regirà per la legislació patrimonial, per la llei de patrimoni de les administracions públiques. La llei de contractes del sector públic, en l'article 9.2, fa una exclusió del seu àmbit de tots els contractes que tenen naturalesa privada, com és, per tant, el de l'arrendament. I, per tant, això ens porta a la llei patrimonial. Què passa? Que la llei de patrimoni d'administracions públiques
no desenvolupa aquests procediments. Per tant, ens hem d'anar de forma supletòria als requisits que estableix la normativa contractual o també el procediment administratiu. I acabant, un altre aspecte, com deia, que també incideix la classificació patrimonial, és el tipus d'instrument jurídic amb el qual cedirem els habitatges als usuaris. Si es tracta de béns de domini públic, el reglament de patrimoni dels ens locals, l'article 57 i la llei de patrimoni de les administracions públiques estableixen que es farà mitjançant la figura de l'autorització o la llicència d'ús. Quan es tracti d'un ús privatiu del bé que no comporta transformació o modificació del domini públic. Això és el que passa, que és el cas d'un arrendament d'un habitatge. En el cas específic dels allotjaments habitacionals públics, que com ja hem dit es poden promoure en règim de lloguer, però les fórmules contractuals seran amb caràcter general un contracte de lloguer sotmès a la nau. Com ara també tornaré a recordar. I en el cas dels béns patrimonials, doncs, per a fer aquesta cessió dels habitatges, en principi es pot utilitzar qualsevol fórmula que estigui prevista a la normativa sectorial d'habitatge i patrimonial. La més habitual doncs, és la del contracte de lloguer, sotmesa a l'AUC. Per què? Perquè aquesta és la que ens dona aquesta disposició normativa per a cobrir les necessitats permanents d'habitatge, les necessitats de residència habitual. En el cas que la necessitat que s'hagi de cobrir sigui la temporal o assistencial, que són relacions que queden més dins de l'àmbit dels serveis socials per la temporalitat o l'emergència o l'assistencial, llavors el contracte seria un contracte d'arrendament, però que es regiria bàsicament pel Codi Civil. Això també està contemplat en la llei d'arrendaments urbans, en els articles 3 i 4, i que fa aquesta remissió a la regulació que facin les parts i, en el seu defecte, també pel Codi Civil. Per tant, no seria aplicable a tots els preceptes generals de la LAU. Però la realitat és que també hi ha altres fórmules previstes en la legislació civil. Tenim figures com és el dret, que són drets reals, que són el dret d'ús i habitació. Aquí no ho poso, però està el dret d'usufructe, el dret de superfície, però que són drets que ja s'han d'analitzar amb més deteniment a veure com encaixen en cada relació i en cada actuació. Després també tenim el contracte de comodat, però que també és d'escassa aplicació, jo diria que més dins de l'àmbit dels serveis socials, que és com un préstec del bé sense preu. Però, bueno, com deia, a nivell de béns patrimonials i de béns del patrimoni públic de sòl i habitatge, doncs la fórmula més estesa i admitida en la normativa sectorial és el contracte de lloguer sotmès a la LAU. Si els habitatges estan qualificats d'HPO, la llei del dret a l'habitatge també fa referències que es pot utilitzar qualsevol fórmula prevista a la legislació sectorial, que seria la llei del dret a l'habitatge o l'urbanística. Però la més habitual i la més extesa és el contracte sotmès a la LAU, ja que és el que ofereix la regulació per a la necessitat residencial permanent d'habitatge. I ja per acabar, faria alguna reflexió referida als destinataris. Quan ens enfrontem a unes bases d'adjudicació, els destinataris és l'altre element capital de la relació. Hi ha diferents, hi ha moltes definicions, tenim moltes categories, no? Tenim la inserció i la inclusió, que estan dins de l'àmbit del servei social, l'exclusió residencial, el risc d'exclusió residencial, les emergències. Totes aquestes, com deia també al començament, estan més dins del paraigua del servei social. I després tenim altres col·lectius, com són el d'acció en funció dels ingressos o aquells col·lectius que tenen més capacitat econòmica i que no poden accedir al mercat i que aquests ja queden més dins de les polítiques reals d'habitatge i més dels serveis d'habitatge. Tot i que la gestió i l'adjudicació a vegades hi ha una intersecció entre els serveis d'habitatge i els serveis socials. Doncs, d'alguna forma, tots aquells que estan dins dels que requereixen més protecció, exclusió, inserció, risc d'exclusió,
estarien d'alguna forma més orientats a figures patrimonials de domini públic, relacionades amb el servei públic. I tots aquells col·lectius ja més de polítiques d'habitatge doncs estarien més orientades i els béns més adients serien els de patrimonials, que requereixen una màxima rendibilitat, o bé els del patrimoni públic de sòl i habitatge, que com he dit és l'instrument per excel·lència per a les polítiques. I bé, jo fins aquí arriba la meva presentació. Moltes gràcies i bueno, si teníeu algun dubte, no sé com vaig de temps. Moltes gràcies, Isabel. Realment t'has quadrat. Mira que jo he tardat una miqueta a explicar tots els temes logístics, o sigui que t'has quadrat quasi al minut. Moltes i moltes gràcies per la teva presentació. Gràcies. Després, si tenia algun dubte, doncs ja. Segurament ens ha semblat dens, però és la base per saber què hem de posar a les bases d'adjudicació, per saber a qui ens estem dirigint. I ara anirem desgranant una miqueta, perquè veig que sí. Hi ha molta informació, és veritat. El règim jurídic és molt important tenir-lo en compte i, per tant, creiem que era el més important abans que tots els ajuntaments que ens havíeu demanat poder fer aquesta formació doncs tinguéssim clar quin tipus d'habitatge teniu i, per tant, com hem de treballar aquestes bases. I ara seguirem amb la presentació de la Marta Jové, com us he dit, doncs és la cap dels serveis territorials. Ara la Marta ens explicarà tots els temes, com podeu veure, de les bases d'adjudicació dels habitatges protegits, habitatges de protecció oficial. No, com havíem comentat, era específicament els habitatges que fa, que genera i que gestiona la Generalitat. D'acord? O sigui que començarem amb com vulguis, Marta. Hola, bon dia a tothom. Crec que la Isabel ha fet una mega explicació, vull dir, el poc que he escoltat, però perfecta. Per tant, jo seré pràctica, d'acord? Aleshores, jo us vull posar, aviam, us vull dir una cosa. La meva presentació estava pensada en ser molt més teòrica, però crec que el més important ara és ser pràctics i baixar el que realment com s'han d'estructurar i realitzar les bases. Però vull fer una prèvia. ¿Vale? Per tant, faríem una separació entre el que és la promoció pública, els promotors públics i els promotors privats. D'acord? Per tant, tindrem els promotors públics, que tenim l'administració de la Generalitat, que seríem nosaltres, i aquelles administracions locals o organismes que ho hagin sol·licitat, d'acord, i que ens ho han de comunicar. En aquest cas, la plataforma, ho dic per situar-vos, la plataforma de comunicació sempre serà la web del registre, val? I aquí tindrem un inici del procediment que contindrà les bases específiques d'aquell règim d'adjudicació. Pel que fa als promotors privats, tindrem una comunicació, que us explicaré el que és, un anunci, que són els mínims del procés d'adjudicació i dels destinataris, i després hi haurien unes bases particulars que nosaltres no redactem. D'acord? Ho dic per tenir una miqueta el conjunt. Després, una prèvia, abans d'entrar en matèria, us he de dir que ha de quedar molt clar que la promoció pública d'habitatges d'HPO correspon a l'administració promotora, la redacció, l'aprovació i la gestió del procediment d'adjudicació. I els principis que han de regir, que crec que la Isabel ho ha comentat, són tres: la publicitat, la concurrència pública i la transparència. La plataforma de comunicació, en el nostre cas, sempre serà el registre de sol·licitants HPO. Perquè tingueu una pinzellada, el registre és un registre públic i administratiu i està composat per registres propis dels ajuntaments, aquells que en tinguin, i del registre de la Generalitat de Catalunya. Val a dir que a la demarcació de Girona no hi ha cap municipi que tingui registre propi. Val? I, per tant, tot es regularà a través del decret 106/2009, que és del registre de sol·licitants. Teniu molt present que el registre de sol·licitants és un registre permanent, no té terminis per tramitar cap tipus de sol·licitud d'inscripció. Per ser adjudicatari d'un habitatge d'HPO, és un requisit imprescindible estar inscrit al registre.
La inscripció en el registre dona dret a optar a l'adjudicació d'un habitatge ACTEO. Una vegada inscrits, poden participar en els processos d'adjudicació aquells sol·licitants que prèviament estiguin inscrits i que compleixin els requisits. I la inscripció en el registre, en aquests moments i modificat per al decret 17/2019, si no m'equivoco, és la vigència és d'un any. Val. Dit això, jo, com s'inicia el procés d'adjudicació i la redacció de les bases? Doncs s'inicia amb una resolució d'inici del procediment. Aquesta resolució d'inici del procediment es penja a la web, amb seu electrònica, a la web del registre de sol·licitants. És una resolució que ve signada per el director de promoció de l'habitatge de l'Agència del Departament de Territori com a òrgan competent en la matèria. I aquesta resolució té quatre coses bàsiques. La primera, acorda l'inici del procediment d'adjudicació d'habitatges de protecció oficial. Dos, indica clarament que només podran participar aquelles persones que tinguin una sol·licitud en el registre a la data de la publicació de la resolució. Tres, que s'aproven els requisits d'accés i les normes i les bases que han de regir aquell procés i que la resolució es publica en la web del registre. Val? A partir d'aquí comença el procediment. Doncs jo, per intentar ser el més pràctica possible, el més pràctica possible, faré tota la meva explicació amb un cas hipotètic. Ens hem d'imaginar que tenim 10 habitatges en un municipi de Girona. 10 habitatges de protecció oficial en règim de lloguer a Girona. I aquests 10 habitatges tenen un dormitori. Val? Ho dic perquè així serà molt més fàcil i ser molt més pràctic. Aleshores, comencem ja a redactar les bases, pròpiament. Les bases tenen diferents apartats. La primera és, hi ha una descripció de qui promou i qui adjudica. En aquest cas i en aquest supòsit hipotètic estaríem parlant de que promou l'Incasòl i adjudica l'Agència per l'Habitatge. D'acord? S'especifiquen quins són aquests 10 habitatges en aquest hipotètic cas i quina és la seva zona geogràfica. Després s'informa dels habitatges i, a més, especifiquem quins són els destinataris. Hem de tenir en compte que aquestes bases sempre estan fetes d'acord amb els criteris i les necessitats del municipi concret, bàsic. Val? Aleshores, s'informa en aquest document, que és la resolució d'inici del procediment, que va adjuntat un annex, dos annexos, que ara us explicaré. El primer annex seria la informació dels habitatges. Com informem aquests habitatges? Pues si estem en el cas de 10 habitatges d'un municipi X de Girona, doncs especificarem la seva superfície útil. Si, per exemple, hi ha una baremació, doncs uns van de, ara m'ho invento, de 52 metres quadrats a 58 metres quadrats, posarem la baremació. Posarem el preu de lloguer de cada un d'aquests 10 habitatges. En aquest preu de lloguer haurem d'indicar les despeses que van adscrites en l'immoble. Indicarem si cal, com cal depositar la fiança i parlarem de la durada del contracte de lloguer. En aquesta descripció farem referència a el que nosaltres anomenem un annex 1, que l'annex 1 no deixa de ser una descripció dels habitatges, que normalment la descripció dels habitatges és l'adreça, la porta, el pis, la superfície útil, i el preu de lloguer i a vegades doncs, posem si la unitat de convivència com a màxim pot ser dues persones. En aquest cas serien dues persones perquè estem parlant d'habitatges d'un dormitori. Una vegada feta aquesta descripció dels habitatges,
s'informen de les condicions. Informem de les condicions. Condicions vol dir que hi haurà una part que la dedicarem a un contingent general, ara explicaré el que és, i una altra, una part amb un contingent especial de reserva. En l'hipotètic cas aquest que estem en el nostre imaginari, tenim 10 habitatges d'un dormitori d'un municipi de Girona amb règim de lloguer. D'aquests 10 habitatges, imaginem que diem que en tenim 5 per un contingent general i 5 per un contingent de reserva especial. En aquest supòsit, val, direm que el contingent general, que no deixa de ser totes aquelles persones que compleixen els requisits i que estan, inscrites en el registre de sol·licitants, i el contingent especial serien aquells que, en el qual nosaltres decidim que poden ser persones, m'ho invento, amb disminució, famílies monoparentals, perceptors de la PIRMI, etcètera, etcètera. Val? Si tornem en el cas d'aquest que us estic parlant, de 10 habitatges, règim de lloguer, en un municipi de Girona, 5 de contingent general i 5 de contingent de reserva especial, haurem de definir el que són els destinataris dels habitatges. Haurem de dir quins destinataris creiem que han d'accedir en aquests habitatges. La descripció d'aquests destinataris d'habitatges sempre serà en funció de la tipologia d'habitatges i la ràtio. Hem dit que teníem 10 habitatges, 5 amb contingent general, 5 amb contingent de reserva especial i són habitatges d'un dormitori. Per tant, aquí començarem a desgranar exactament quins seran aquests possibles o potencials adjudicataris d'aquests 10 habitatges d'HPO amb règim de lloguer. Aleshores, ha de quedar palès que tots ells han d'estar inscrits prèviament en el registre de sol·licitants. Aleshores, aniríem desgranant. Imaginem-nos, en el contingent general estem dient que tenim 5 habitatges, dient que poden accedir-hi, imaginem, doncs, persones menors de 35 anys, val? I que han d'estar empadronades al municipi X o en un municipi de la comarca o en un municipi de la demarcació de Girona. Per tant, aquí ja tenim que hem d'anar a cercar aquelles sol·licituds que siguin menors de 35 anys i que reuneixin aquestes condicions, val? Ens anem al contingent especial de reserva i diem, tenim 5 habitatges i estem dient, tots han d'estar inscrits prèviament en el registre de sol·licitants, d'acord? I a més han de ser persones, com he dit abans, no? Perceptors de la PIRMI o pensionistes. I el mateix, han d'estar empadronats en el municipi o poden estar empadronats en un municipi de la comarca o poden estar empadronats en qualsevol municipi de Girona. D'aquesta manera, fixeu-vos que ja estem desgranant quin és el tipus de destinatari que volem, que volem i que pugui accedir d'acord amb aquests 10 habitatges que tenim i que hem fet la descripció anteriorment. Per tant, i després afegirem quins són els requisits econòmics. Que els requisits econòmics sempre, com crec que abans la Isabel ho ha parlat, o ara no ho recordo molt bé, doncs sempre seran d'acord amb la normativa dels ingressos màxims i mínims d'habitatges HPO, que això està superregulat en el registre de sol·licitants. A partir d'aquí, aquest document, que serien les bases, tindríem a l'annex 1, que seria el requadre aquest que us dic de descripció dels habitatges, i el que seria l'annex 2, que serien aquestes bases. Aquestes bases s'inicien, repeteixo, informació dels habitatges, informació dels destinataris i el marc normatiu que el regeix. Aquí us n'he posat molts, però bueno, en poden haver d'altres, d'acord? I entrem ja a el que és el procés d'adjudicació. Doncs, una vegada tenim
hem descrit habitatges, col·lectius, destinataris, etc., comença pròpiament el procés. Doncs les bases, tal i com s'ha dit en diverses... Clar, vull dir, ens regim per al principi de publicitat i transparència, doncs a les bases hem de redactar tot el que faci referència a com es farà aquest procediment d'adjudicació. Val? Aleshores, entrem directament, doncs ja entrem pròpiament dintre del procés d'adjudicació i la redacció d'aquestes bases. Doncs en aquestes bases hem d'indicar que s'inicia el procés d'adjudicació, que aquest procés d'adjudicació s'inicia el dia següent de la publicació de la resolució en la web del registre, val? I aquesta publicació, aquesta resolució es publica a la web del registre, a la web de l'Ajuntament corresponent i al tauler d'anuncis. Per tant, comencem. A partir d'aquí, comencem a elaborar el que són les llistes provisionals. Què són les llistes provisionals? Doncs, en definitiva, les llistes provisionals són tota la relació de les persones que poden participar en aquest procés concret, val? D'acord amb els requisits que ja hem establert abans, que hem definit els destinataris, etc, etc, el contingent general i el contingent especial de reserva. Aquestes llistes provisionals s'extrauran del registre de la gent que ha estat prèviament registrada, ha estat inscrita en el registre. I aquestes llistes provisionals les separarem per tantes llistes com nosaltres haguem establert en les bases. Tindrem una llista del contingent general, d'acord? Contingent general de reserva, amb totes aquelles subllistes que hem dit, és a dir, en aquest cas hipotètic, totes les persones menors de 35 anys, val? Que visquin en el municipi, que visquin en el municipi de la comarca o visquin a Girona, a la demarcació de Girona. Per tant, tindrem tantes llistes provisionals com tantes subllistes hem marcat en l'inici. I el mateix farem pel que fa a les llistes de contingent especial de reserva. D'acord? S'extrauran aquestes llistes del registre de sol·licitants d'ACPEO. Aquestes llistes es pengen a la web del registre, d'acord? I els interessats o les persones tenen un termini de 10 dies a partir de la publicació a la web del registre per fer algun tipus de reclamació. Un cop han passat aquests 10 dies de les llistes que hem extret, s'elaboraran les llistes definitives. Les llistes definitives és, com hem dit, transcorregut aquests 10 dies, d'acord? El director, en aquest cas, com estem parlant de 10 habitatges en règim de lloguer promoguts per l'Incasòl i adjudicats per l'agència, val? Doncs, transcorregut aquests 10 dies perquè les persones puguin fer algun tipus de reclamació, aprovaran les llistes definitives. I aquestes es penjaran en un màxim de 20 dies en la web del registre. D'acord? Un cop s'han penjat aquestes llistes definitives, que tindrem tantes llistes com subgrups tinguem des de l'inici, d'acord? Es determinarà quines són les persones adjudicatàries. Com es determinarà les persones adjudicatàries? Doncs a través d'un sorteig. El sorteig es fa davant d'un fedatari públic i es farà de manera separada, és a dir, hi haurà tants sortejos com llistes definitives tinguem. D'acord? Aleshores, el mecanisme del sorteig és un mecanisme, bueno, suposo que molts de vosaltres ja el coneixeu, no? Però bueno, en tot cas, en funció de cada llista, el fedatari públic té dues urnes. La urna dels possibles adjudicataris i la urna dels habitatges, d'acord? I les va traient.
i les fan i les va caçant. D'acord? I això tantes vegades es fa aquest mecanisme com llistes tinguem. Un cop s'ha formalitzat el sorteig, els integrants d'aquest sorteig es publica a la web del registre. Tornem a publicar i diem, escolteu-me, vosaltres sou els resultants del sorteig. Però aquí no s'acaba el procés. Una vegada tenim el sorteig i amb les llistes i es publiquen, s'han de comprovar les dades si realment compleixen els requisits, no només els requisits generals per estar inscrits en el registre, sinó els requisits que hem sol·licitat, que sol·licitem en aquestes bases particulars. És a dir, tornem amb el cas hipotètic, per 10 habitatges, els de 5 de contingent general, majors de 35 anys, amb els 3 possibilitats d'empadronament i amb una ràtio d'ocupació de l'habitatge de 2 persones, perquè estem parlant d'un dormitori. I en el cas del règim especial de reserva, exactament el mateix. Per tant, aquí haurem de tornar a comprovar que realment les persones compleixen aquests requisits, no? I com comprovem? Doncs una vegada es publiquen aquestes llistes en conseqüència del sorteig al davant d'un fedatari públic, doncs amb un màxim de 15 dies es requereix en aquells potencials usuaris, aquells potencials adjudicataris, que ens aportin una documentació per tal de comprovar els requisits. Aquesta documentació, com a mínim, serà, doncs, evidentment, tindrem la declaració de renda de les persones de l'any anterior. En el cas de que no hagin complert, doncs, en el cas que no tinguin l'obligació de presentar la declaració de la renda, doncs, aleshores ens han de presentar, doncs, el certificat de baixes i altes de la Seguretat Social, el certificat d'ingressos. És a dir, hi ha tota una sèrie de documentació que caldrà comprovar abans d'adjudicar realment aquests habitatges. Val? I, a més, haurem de demanar tot allò que hem demanat en funció de les llistes. Vull dir, l'empadronament del municipi, l'empadronament del municipi de la comarca o de qualsevol municipi de Girona. I en el cas de les reserves, doncs, si és un pensionista, doncs, escolta, que ens ha de portar, doncs, conforme quina és la seva pensió i el certificat, etc. Si és un disminuït, doncs, haurà de portar una certificació de l'ICAS, etc, etc. És a dir, tot i que hem fet les llistes, hem penjat unes llistes definitives prèvies al sorteig, després del sorteig, encara no s'ha acabat tot el procés. I això, a les bases, ho hem d'especificar tot, perquè hi ha el principi de transparència que l'hem de complir fins al minut zero. Aleshores, tindrem una llista, pot ser que tinguem una llista d'espera, pot ser que sí, pot ser que no, però bueno, suposem que tenim una llista d'espera. En principi sí que hi ha llistes d'espera, perquè normalment hi ha més sol·licitants que no habitatges per adjudicar, d'acord? Per tant, aquesta llista d'espera s'elabora una vegada feta tota una vegada adjudicats els habitatges. La llista d'espera quedarà vigent, si no recordo malament, durant 3 anys, val? I aquesta llista d'espera sempre serà per ordre del que s'hagi tret de les urnes i quedaran allà. En el moment en què es disposi d'algun habitatge de les mateixes característiques, etc., aleshores se seguirà el procés per ordre cronològic del llistat, sempre que hagin complert els requisits. I el mateix tant en el contingent general com en el contingent de reserva.
En les bases, en tot aquest conjunt de documentació, en la redacció de les bases, haurem d'indicar d'una manera clara i concisa què són els incompliments dels requisits. Perquè pot passar que una persona s'hagi inscrit en el registre i en el moment de l'adjudicació doncs, no compleixi aquests requisits. D'acord? Aleshores, si no es compleixen els requisits de la convocatòria específica, i tornem en aquest cas imaginari de 10 habitatges, etcètera, etcètera, doncs suposa la pèrdua del dret a accedir a l'habitatge. D'acord? Si no compleix el que diem, no té dret a l'habitatge. Per altra banda, també s'ha d'indicar d'una manera clara que la renúncia a participar en un procediment d'adjudicació per dues vegades o la renúncia sense causa justificada pot provocar no, que no es podran, primer que no tindran dret a l'habitatge, evidentment, i que, a més, no podran tornar-se a donar d'alta del registre de sol·licitants d'habitatges HPO a partir dels 5 anys següents a la renúncia. És a dir, aquí hem de ser molt curosos, hem d'informar a les persones i a les unitats de convivència que això funciona d'aquesta manera. Una vegada hem informat de tot això, el que diem és que es procedeix, ja no hi ha l'adjudicació, que l'adjudicació ja s'ha fet, sinó a l'ocupació dels habitatges. Nosaltres hem d'indicar d'una manera molt clara, val, que ser adjudicatari comporta l'ocupació efectiva d'aquell habitatge. Per tant, i l'ocupació efectiva d'aquell habitatge, les persones o les unitats de convivència tenen un màxim de 3 mesos per ocupar aquell habitatge. És a dir, no pot ser allò que te l'adjudiquem i que tu has signat el contracte i t'hem fet el lliurament de les claus i no el vagis a ocupar en un període màxim de 3 mesos. Per tant, hem d'advertir, hem de dir-ho clarament en les bases que això serà d'aquesta manera. I a més, hem de comunicar que en el cas que les persones que vagin a ocupar l'habitatge que ha estat prèviament adjudicat, s'ha signat el contracte i s'han lliurat les claus, si l'ocupació es fa per altres persones que no tenen res a veure amb la sol·licitud, doncs això dona peu a l'obertura d'un expedient sancionador, no? Un expedient amb la instrucció d'un expedient sancionador. Aquestes serien les bases, vull dir, són força senzilles. Vull dir, si fem una fem un resum, no? Doncs tenim una resolució d'inici del procediment en el que s'inicia el procés d'adjudicació. Aquesta resolució d'inici del procediment té dos elements importants, dos documents bàsics. Uns, que seria l'annex 1, que és la descripció dels habitatges, i dos, que serien la redacció de les pròpies bases. I aquestes bases són, l'estructura de les bases és el que us he comentat. La part més essencial i des del meu punt de vista més important és quan definim els habitatges, definim quins són els destinataris i quins requisits volem. A partir d'aquí, el registre ens permet treure totes les llistes que vulguem i filtrar totes aquelles llistes en funció dels requisits que hem demanat en la primera part de les bases d'adjudicació. I ja està. Vull dir, és molt senzilla, no? Vull dir, la redacció d'aquestes bases. Per altra banda, també us havia comentat des del principi que tindríem també les promocions promoguts per promotors privats. En aquest cas, el paper de l'agència, no? És més senzill, perquè el que aquí fem és, hi ha dos,
dos elements importants en els que intervenim, que és la recepció de la comunicació conforme es decideix transmetre aquells habitatges i, dos, la publicació de l'anunci. Val? El que serien la redacció de les bases particulars la redactaria el promotor privat. Per situar-vos una miqueta, en el cas de la comunicació, el promotor privat d'habitatges de protecció oficial ens ha de comunicar, en el comunicat aquest que nosaltres rebem, ens diu qui són, quina és la seva, ens ha de donar el número d'expedient de la qualificació provisional i ens ha d'adjuntar d'una manera, amb un document digital, el que és l'anunci. Que l'anunci no deixa de ser un esquema del que hauria de ser les bases particulars, que si volen ho la redacten ells. Aquest anunci que nosaltres publiquem a la web del registre ha de tenir també uns mínims que tenim per aquí per al PowerPoint, no? Tenim el nom del promotor, l'emplaçament, la relació d'habitatges als quals es volen adjudicar, si hi ha contingents especials de reserva, la data d'inici de la selecció. És a dir, s'ha de desgranar quin és, com anirà aquest procés d'adjudicació. El més important d'aquí és que a l'anunci que nosaltres publiquem en la web del registre no pot contradir les bases particulars que un promotor redacti. O a l'inrevés, que el promotor no contradigui doncs, el que s'ha posat en l'anunci que s'ha publicat en seu electrònica. Per altra banda, només perquè ho tingueu d'una manera el més senzilla possible, si és possible, val? En el cas de promotor d'habitatges d'actiu promoguts per promotors públics, en aquests moments es diferencien dos supòsits. No? Per una banda tenim el supòsit de compravenda i l'altre per el supòsit de lloguer. En el cas de, i a més tenim les diferències entre si aquests habitatges estan fets amb sòl reservat HPO o amb sòl lliure i si tenen ajuts o no tenen ajuts públics. Això, és, tot i que no és pròpiament la redacció de les bases, és important saber-ho perquè sí que el registre de sol·licitants té un paper important. Val? Perquè us feu una idea i en general, crec que a la darrera diapo està, ho contemplo, però perquè la norma general seria que aquells habitatges que tenen ajuts públics, d'acord?, ha d'estar subjecte a la llista facilitada per al registre de sol·licitants i les adjudicacions sempre han de ser per ordre d'antiguitat d'aquella llista, amb ajuts públics. Sense ajuts, normalment hi ha una part, quan és sense ajuts, és el procediment de lliure que es diu, que està a l'article 103, si no recordo malament. Bé, doncs, jo crec que en quant que és el tema objecte de la sessió, que era la redacció de les bases, jo crec que en la primera part doncs, ja m'he explayat. Vull dir, si hi ha qualsevol cosa, bueno, doncs, moltes gràcies. Doncs moltes gràcies. Us recordo que podeu utilitzar el xat per fer-nos arribar les vostres preguntes i, si no, en el torn final, en el torn obert de paraula, doncs podreu participar. El mail de la Marta us el farem arribar en el correu electrònic que us enviarem des de la Diputació, per tant, no patiu que la tindreu localitzadíssima, la Marta. Doncs donem pas a l'Eva Garrido. Molts de vosaltres no la coneixereu segurament perquè no hem pogut comptar, no l'havíem contactat mai, per tant, moltes gràcies per la seva participació. La Eva és la cap d'habitatge de l'Ajuntament de Sant Pere de Ribes i ens explicarà tot el tema de redacció de bases. Per tant, anem a concretar què és el que pot fer un ajuntament, quin és el contingut que han de tenir les bases per poder adjudicar aquest habitatge que teniu als ajuntaments. Moltes gràcies, Eva. Bé.
Hola, bon dia. Soc Maica Ribas, responsable de l'Oficina Local d'Habitatge de l'Ajuntament d'Olesa de Montserrat i intentaré explicar-vos una mica el funcionament del reglament que tenim vigent sobre adjudicació d'habitatge públic al nostre municipi i també aquells canvis que estem estudiant i redactant ja per a una modificació d'aquest reglament. Per començar, a dir-vos que els habitatges de què disposem al nostre municipi són béns patrimonials. Fa uns quants anys n'havíem tingut alguns que eren protegits. Des de l'any 2014 no en tenim cap, per tant, tots són lliures. Així que a l'adjudicació o al reglament d'adjudicació no hem hagut de tenir en compte cap element en relació amb habitatge protegit. Nosaltres tenim diferent tipologia d'habitatge. Tots són de 3 i 4 habitacions. Alguns són del Ministeri de la Vivienda, que són uns habitatges una mica més petits que els altres de què disposem, però tots tenen 3 habitacions. I després en tenim d'altres promocions que tenen 3 i 4 habitacions i alguns de 4 habitacions són força grans, de 120 i tants metres quadrats, qüestió que ens influeix a l'hora de com adjudicar aquests habitatges. A l'última adjudicació que vam fer aquest any, per exemple, hi va haver un habitatge que tenim en obres perquè hi havia un problema estructural causat per l'habitatge superior. No el vam poder incloure en aquesta última convocatòria que vam fer. Els vam adjudicar els habitatges després del confinament i si l'haguéssim pogut adjudicar, que les obres haguessin estat acabades, no hagués estat adjudicable perquè no tenim famílies de més de 4 membres que són les que, en el reglament que tenim vigent, serien susceptibles d'anar en aquest tipus d'habitatges. Per tant, aquesta és una de les qüestions que després us explicaré que modifiquem de cara al nou reglament. Una mica és això, dir-vos quina tipologia d'habitatges tenim, que tots són lliures i que això, que no tenim habitatges d'una habitació, per exemple. Els habitatges, per tant, per optimitzar els recursos públics que tenim a l'Ajuntament d'Olesa en matèria d'habitatge, els adjudiquem a famílies. Per tant, el reglament està destinat bàsicament a famílies, amb alguna excepció, que no hem tingut cap cas d'aquesta excepció. Per tant, bàsicament són famílies a qui li hem llogat. Famílies entre 3 i 6 membres. Així, tenim els habitatges dividits en 3 grups en funció de la grandària d'aquests habitatges. S'adjudiquen uns a famílies entre 3 i 5 persones, d'altres entre 4 i 6 i els més grans entre 5 i 8 persones. Com a requisits d'accés, bàsicament són tenir residència habitual i permanent en l'habitatge que se li ha d'adjudicar, tenir un empadronament mínim de 3 anys a Olesa des de la data de presentació de la sol·licitud en darrere, no disposar de cap habitatge en propietat, tenir uns ingressos mínims i màxims, situàvem, potser ara ho modificarem segurament, a la propera modificació no els tenim concretats, tenir uns ingressos mínims d'una vegada l'índex de renda de suficiència de Catalunya i màxim 2 vegades i mitja. Us voldria recordar que, no ho he dit, aquest reglament es va aprovar l'any 2009. Hem fet diferents convocatòries. Una d'elles ens va quedar deserta per aquest motiu, el dels ingressos. Bé, va quedar deserta, vull dir que es van presentar sol·licituds, però van ser totes desestimades perquè ningú complia aquests requisits. La convocatòria va ser a principis de 2011. Amb la crisi de 2008-2010, moltes empreses encara van treballar 2009-2010, però 2010, almenys a la nostra àrea, en van tancar moltes. I a partir de 2011, la majoria de famílies, o moltes famílies, cobraven el subsidi de 430 euros, que, per tant, en el còmput anual no arribaven al que nosaltres establíem com a mínim el reglament d'una vegada a l'índex de renda de suficiència. Aquest és un dels motius pel que, amb el suport de la Diputació de Barcelona, segur que us ho sabran explicar més bé com va anar tot a la Isabel després o abans, no sé quan parlarà o si ja ha parlat ella abans o després de la meva intervenció,
Doncs això, amb el suport de la Diputació, el que ens van aconsellar, i ja ho tenim així plantejat, és que hi ha alguns ítems que tenim inclosos al reglament, que sortiran del reglament i es regularan només a les convocatòries, de tal manera que tindrem més flexibilitat a l'hora d'adjudicar els habitatges, segons també a quin col·lectiu específic ens referim. Que per ara, a l'Ajuntament d'Olesa, i sempre hem tingut molta demanda, s'ha adreçat bàsicament a famílies. A famílies, bàsicament, pel que us explicava, pel tipus de famílies que hem tingut al llarg d'aquests anys, però és cert que de fa poc temps cap aquí tenim molta demanda de persones soles grans, ja jubilades, tant homes com dones, i també persones joves que es volen emancipar soles o en parella. Fins ara la veritat és que no havíem tingut aquesta demanda, ara l'hem de recollir d'alguna manera. Esperem acabar tancar el reglament el gener per alguns motius de gestió interna de l'Ajuntament, també falta de temps, etc. Però també perquè a Olesa l'Agència de l'Habitatge va adquirir uns habitatges per dret de tanteig. Els està adjudicant ara. Aquests habitatges eren d'una entitat bancària i molts d'ells són només d'una o dues habitacions. Podran acollir-s'hi famílies que estaven en la llista del registre de sol·licitants d'habitatges en protecció oficial i veurem, un cop s'hagin adjudicat aquests habitatges, quina és la demanda que tenim nosaltres per llavors acabar d'establir el reglament una cosa o una altra. Però el que creiem ja és que els habitatges potser més petits que teníem provenents del Ministeri de la Vivienda, que són de tres habitacions però més petitons que d'altres, és possible que els dediquem a adjudicar-los a persones soles o en parella. I igualment, aquests habitatges més grans, de 120 metres quadrats, que inicialment en aquest reglament els dedicàvem a famílies d'entre 5 i 8 membres, la veritat és que ja no en tenim de famílies nombroses. En general, ja n'hem tingut moltes, ara ja no. I, per tant, hem de buscar altres solucions. Una que tenim al cap i que hem parlat amb els companys del Departament de Promoció Econòmica és la possibilitat de trobar joves que facin coworking i que vulguin compartir un d'aquests habitatges a l'hora per treballar. A part d'aquests criteris generals del reglament, llavors, pel que fa a la puntuació, que això sí que en principi no ho canviarem, ho redactem de manera diferent, més clara, però ens ha anat bé. Són tres blocs de puntuacions diverses. Un bloc és el bloc de necessitat d'habitatge. Aquí puntuem les persones que s'estan a punt d'acabar el contracte o bé que han rebut un burofax de la propietat i els demana els manifesta que la propietat no vol renovar aquell contracte de lloguer, o bé ja aquells que tenen previst un desnonament judicial i que, per tant, ja hi ha una demanda presentada al jutjat. I aquí també, pel que fa a necessitat d'habitatge, tenim en compte el que les famílies en el seu habitatge de lloguer privat destinen d'ingressos per pagar el lloguer. Per tant, donem punts a aquelles famílies que tenen una despesa en lloguer superior al 40% dels seus ingressos o al 50% o al 60%. Donem tres puntuacions diferents. Per tant, totes aquestes són les puntuacions que donaríem o donem o hem donat pel concepte de necessitat d'habitatge. Un altre grup són les circumstàncies econòmiques. Aquí és el còmput anual dels ingressos de la família i els donem més o menys punts en funció de si els ingressos de la família estan per sota el 25% de l'índex de referència, entre el 25 i el 50, entre el 50 i el 75 o més del 75%. Per tant, aquí és només aquesta puntuació en aquestes quatre franges. I després el tercer grup són les circumstàncies personals, familiars i socials. Aquí tenim en compte famílies monoparentals, persones de la unitat de convivència que tenen una discapacitat igual o superior al 65%, persones de la unitat de convivència majors de 65 anys i després també donem punts per cada fill menor a càrrec o major discapacitat. Per tant, aquests són els tres grans blocs que mantindrem, en alguns redactats una mica diferent o canviant una mica les puntuacions, però els mantenim perquè creiem que ens han funcionat bé al llarg d'aquests diferents anys.
Quan es presenten les sol·licituds, cada vegada que tenim habitatges disponibles i no tenim de llista d'espera, després ho explico, obrim la convocatòria aprovada per Junta de Govern Local, hi ha el termini de presentació de sol·licituds i quan ja les tenim analitzades, ho presentem a la comissió de valoració, que a dia d'avui està integrada per un representant polític de cada formació política de l'Ajuntament, del consistori, tant de govern com d'oposició. I després a Olesa tenim diferents consells de participació ciutadana i n'hi ha dos que també estan integrats dins d'aquesta comissió de valoració. Són el Consell de Barris i el Consell de Benestar Social. Hi ha un representant de cadascun d'ells. Es presenten totes les sol·licituds, s'ordenen com quedarien de forma provisional i que després esdevé definitiva i després de l'acord de la comissió de valoració s'eleva a l'acord de la Junta de Govern Local. I destinem també un apartat en el cas de possibles empats, perquè quan hi ha famílies, la majoria d'elles amb ingressos similars, potser sense cap demanda, però també amb un parell o tres de fills, és molt fàcil que hi hagi empat en les puntuacions i establim un desempat que comença primer valorant qui té més punts en l'apartat de necessitat d'habitatge, després en el còmput d'ingressos. En tercer lloc, qui té més fills menors a càrrec i finalment es desempata per la data de la persona de naixement de la persona sol·licitant. Un cop es porta a Junta de Govern Local, es publica a llista provisional d'admesos amb l'acord ja de que esdevé definitiva aquella llista si no hi ha cap esmena al respecte. I el que us comentava abans, un cop s'aprova la llista definitiva, per un cantó doncs es procedeix a l'adjudicació i a la formalització del contracte i signatura del contracte de lloguer i després nosaltres hem de mantenir una llista d'espera, tal com hi diu el nostre reglament vigent, de 12 mesos. Aquest és un altre tema que ens plantegem en el proper reglament de modificar-ho d'alguna manera sense concretar encara. En aquesta última adjudicació que vam fer després del confinament, se'ns va quedar encara llista d'espera, que haguéssim pogut mantenir, però la llista d'espera acabava el mes de juny i, per tant, les persones que estaven encara a la cua de la llista d'espera, doncs aquesta llista d'espera desapareix. Aquest és el procediment, bàsicament, i de les modificacions que voldríem fer en el proper reglament, de les coses que no ens han funcionat. Una d'elles és, bàsicament, separar què volem incloure en el reglament i deixar què volem deixar perquè ho reguli la convocatòria. I aquí podria ser, bàsicament, el tema dels ingressos, que és el que ens va fer que quedés una convocatòria deserta l'any 2011, però en posarem més també per canviar una mica la manera d'adjudicar els habitatges veient que tenim diferents tipologies de famílies amb necessitat d'habitatge, amb demanda d'habitatge ara que fa 10 anys enrere. Així doncs, en el reglament nou ja preveiem que deixarem perquè es reguli a la convocatòria els col·lectius dels beneficiaris. Per exemple, si tenim disponibles aquests habitatges més petits o aquell més gran, potser destinar-ho només a un col·lectiu de joves o encara tenim alguns pisos en blocs d'habitatges que no tenen ascensor i, per tant, no voldríem adjudicar-ho aquells habitatges a persones grans. Per tant, depèn dels habitatges que tinguem per adjudicar, a la convocatòria regularem quins són els col·lectius específics adreçats als habitatges objecte d'adjudicació. I allà també hi establirem, doncs, quin és el preu per cada habitatge, el llistat dels habitatges que són objecte de la convocatòria, els imports d'ingressos a tenir en compte a les famílies que volen participar en el procés d'adjudicació i els criteris específics. Doncs, si adjudiquem a joves, en aquest apartat de característiques socials de l'unitat de convivència, doncs no tindrem en compte les puntuacions per majors de 65, tot i que algun jove podria tenir un ascendent a càrrec i, per tant, aquestes són les qüestions que valorarem a l'hora de treure la convocatòria. Per tant, tot això que estava regulat al reglament ho establirem a partir d'ara a la convocatòria. Pel que fa al padró,
que, de fet, sí que volia dir-vos que han passat diferents secretaris per l'Ajuntament en aquests darrers 10 anys, cada cop que hem plantejat potser alguna modificació del reglament o si podíem prescindir del reglament i establir unes bases en aquells moments específics de que ens va quedar la convocatòria deserta. No ens van posar cap limitació en aquestes característiques de necessitat d'habitatge, còmput d'ingressos de la unitat de convivència o punts per temes socials de la família. Sí que de seguida el secretari de l'Ajuntament ens preguntava quina antiguitat mínima de padró voleu posar. I tenim 3 anys, que de fet és el que marca, si no ha canviat recentment, la llei del dret a l'habitatge, la llei 18/2007, a l'article 100.4, ja estableix que l'antiguitat mínima no pot ser superior als 3 anys. Per tant, seguim mantenint els 3 anys i després el que volem incorporar és 3 anys continus, com teníem fins ara, des de la data de presentació de la sol·licitud enrere, o bé 3 anys discontinus, de moment tenim planificat, en els darrers 10 anys. Per què? Perquè intentant recollir totes les casuístiques que se'ns han anat plantejant aquests darrers anys, hem trobat que en força ocasions són persones nascudes a Olesa, amb la seva infància a Olesa, que per X motius han marxat i que ara, per X motius o per cuidar de la família, volen tornar. I llavors no complirien mai aquests 3 anys si tornen ara i adjudiquem habitatges en el proper any o 2 anys. No? I aleshores volem recollir això d'alguna manera. De moment tenim plantejat 3 anys continus o 3 anys discontinus en els darrers 10 anys. Potser aquests 10 anys els hauríem d'ampliar. Pel que fa a la mesa de valoració, igual li fem alguna modificació a la comissió de valoració, però bàsicament perquè a totes les adjudicacions d'ajuts a l'Ajuntament d'Olesa s'estableix un mecanisme concret de quins han de ser els integrants de la mesa de valoració i potser ens hi acomodarem, no perquè no hagi funcionat, perquè la comissió de valoració que teníem fins ara ens ha anat molt bé. I finalment, com us deia, la llista d'espera. La llista d'espera no sabem si ampliar-la a 24 mesos, bàsicament per 2 motius. Un, perquè creiem, potser malauradament, que les condicions socioeconòmiques de les famílies no variaran en 1 o 2 anys, i també perquè per temes de gestió. Tenim molta feina a les oficines d'habitatge i per temes de gestió doncs poder optimitzar el temps en altres recursos propis de l'oficina. Per tant, aquestes són els 4 aspectes que voldríem canviar en el nou reglament, a aprovar. Esperem que el gener o febrer de l'any que ve, tot i que ara no tenim habitatges per adjudicar, només un que estem en obres i 2 potser que podem recuperar, però bàsicament aquesta és la situació del reglament d'adjudicació d'habitatges públics del parc d'Olesa de Montserrat, com deia, els 3 grans blocs de puntuacions consensuats amb serveis socials ja el 2009 i també en les diferents adjudicacions que hem anat fent i en el nou reglament que el planifiquem amb ells juntament amb serveis jurídics. Són 3 blocs que ens han anat molt bé tots aquests anys per anar puntuant allò que creiem interessant i que matitzarem en cada col·lectiu ara que la Diputació ens va donar aquesta idea de separar el que és reglament del que és la convocatòria. I això és tot. En principi crec que no m'he deixat res, però estic disposada a que em feu consultes quan vulgueu a través de l'Anna. Anna, gràcies per convidar-me. I l'Anna us pot facilitar el meu correu electrònic i el meu telèfon, us l'avanço, ribesbm@olesademontserrat.cat, i el telèfon del despatx és el 93778-0050, l'extensió 43-40. Qualsevol dubte, de veritat que m'ho podeu consultar sense cap problema i espero que us hagi sigut d'ajuda. I si creieu que he deixat coses que us podrien ser de més ajut, de més de gestió, que no pas del contingut del reglament en si, doncs a la vostra disposició. Gràcies per tot, bon dia.